els polis no vinguin, no penso cedir ni un centímetre. I quan vinguin hauran d'agafar-me i treure'm emmanillat i arrossegat. Aquesta és casa nostra. Són joves d'uns 30 anys amb estudis superiors, cadascun amb la seva història personal i familiar diferent. Viuen en un sistema que no els ho posa fàcil. Ocupen un habitatge de Nova York, el lloc on passa l'acció de Sunset Park, la novel·la homònima de Paul Auster, que aquesta jove companyia barcelonina adapta i du fins al 12 d'octubre a l'escenari del Teatre Gaudí. La recerca no em dona prou per viure, ni amb les hores que faig el temps. En el fons, el que els hi passa i el que els uneix és que intenten sobreviure dintre de les condicions en què ens limita el sistema. I això tant passa aquí, com passa als Estats Units, com a qualsevol lloc. És una de les obres que forma part del cicle que vol reflexionar sobre les revoltes actuals que viu la nostra societat. El Gaudí i el Versus Teatre impulsen aquest cicle que fa un pas més cap a la funció social, educativa i divulgativa del teatre. El tiempo pasará. Y pronto estaremos juntas. Fuego. Aquest és un muntatge a dues veus, per exemple, sobre la llibertat i la captivitat. Trata de plantear todo, desde todos los puntos de vista, para generar debate y ver si las cosas deben o no deben cambiar, que en la mayoría de los casos deben de cambiar. El teatro social es necesario, es el teatro de la sociedad, el teatro de las personas. Hacer pensar, hacer que el público se vaya de la sala sabiendo que somos todos seres sociales y que pertenecemos a una sociedad y que hay que debatir las cosas. Els dos teatres programen conjuntament espectacles que durant els propers dos mesos reflecteixen l'actualitat política i social. Y ahí fuera estaré yo, contigo.